Així continuem al Fem Clic i com els avançàvem anteriorment anem a tractar d'aclarir un succés que no va passar després ahir, ja fa uns quants anys que va ocórrer, concretament el 22 de febrer de 1874. Va ocórrer a un poble del comtat, a Benimassot, a una església un diumenge. Van acudir una quadrilla de bandolers i tancaren a tot el poble dins de l'església per a poder fer este robatori. El robatori de Benimassot, així s'anomena este llibre que tinc a les meves mans, que ha sigut escrit i estudiat per Manel Arcos. Manel Arcos, bona nit. Hola, bona nit. Així se parla d'un succés del que s'ha parlat moltíssim al llarg de la història. Va ocórrer en el segle XIX i de generació en generació ha anat contant-se aquella història, que ara tu així també contes. Així és. De fet, el primer pas que jo faig en el llibre és, en la introducció, aclarir que el fet, el robatori de Benimassot, diguem-ne que havia perdurat al llarg del temps en el substrat oral, en el que és la cultura popular. Si havia arribat als nostres dies era perquè s'havia transmès de generació en generació. I clar, quan parlem d'uns fets històrics, encara que siga microhistòria o història menor, sempre quan queden reservats a l'àmbit oral, diríem que al final s'exageren de tal manera que adquireixen la categoria de mite o llegenda. Els fets s'havien distorsionat d'una manera que ja, diríem, la gent havia perdut la noció del temps, no sabia emmarcar quan havia ocorregut, sabien que havia passat això. Els llibres en les èpoques, de fet, fins i tot. Tu en el llibre, en la primera part del llibre, de fet, el que fas és recollir totes les cites que hi ha escrites al respecte d'aquest llibre, cites que ni coincideixen ni en dates ni en informacions tan objectives com puguen ser l'autoria del robatori i casos concrets. En la mateixa introducció el que faig és un poquet, diríem, establir unes bases, o sigui, preparar al lector que abans de les aportacions que jo faig, o sigui, l'investigador que ha escrit aquest llibre, ha hagut uns altres autors, uns altres escriptors que també ja s'havien interessat i s'havien preocupat per, diríem, aproximar-se almenys a aquesta realitat, a aquests fets. El que passa que només en un cas, és el cas de Miquel Signes, un escriptor de Tàrbena, és l'únic cas que s'aproxima en la data. Ell diu que va ocórrer el robatori en 1874, però la tardor, no? A la tardor, i la tardor de 1874 és a partir de l'octubre. Els fets ocorren al febrer, a l'últim diumenge de febrer de 1874. Perquè ara sí que ja podem dir que després de les teves investigacions això està datat ja, aquesta data és concreta i pot aproximar-se ja a la realitat del que va passar aquell dia? Sí, gràcies a que s'han conservat, sobretot, la documentació periodística, o sigui, les hemeroteques. Hem pogut consultar i extraure molta informació dels dos periòdics que es publicaven. De fet, el Mercantil Valenciano va ser el primer en informar d'aquella notícia uns dies després, per cert, no a les 2 hores, sinó uns dies després. Gràcies a aquesta informació també hem contrastat amb la documentació que hi ha en l'àmbit oral, a través d'entrevistes, també i ja després en arxius no ha quedat res. Arxius, sobretot l'arxiu judicial de Cocentaina, Cocentaina era el districte judicial en aquests moments, tot va ser expurgat en època franquista, els arxius de determinats jutjats van ser cremats, van ser destruïts i no hem pogut, diríem, consultar aquesta documentació a nivell judicial, perquè no existís ja. És un exercici molt recomanable, de veres el poder consultar aquest llibre, el robatori de Benimassot. En qualsevol cas, Manel, m'agradaria que ens contares, ens recreares un poc el que va ocórrer aquell dia 22 de febrer de 1874 a l'església de Benimassot. Sí, mira, jo sempre estructure el robatori en les fases de lo que és prenent com a referent, diríem, els principis penals, l'itinerari criminal, l'iter criminis. Parlaríem de 3 fases.
El robatori té tres fases. La primera és a partir de la preparació, no? Però és l'arribada. L'arribada i, diríem, quan cometen què passa a Benimassot. Una quadrilla de bandolers de 34 roders. 34, encapçalats per este home que veiem, Josep de la Tona, era un poc de Pedreguer, era el cap dels bandolers, un bandoler molt prestigiós de l'època, i aquesta és l'església de Benimassot, perquè estava tot el poble dins de l'església. Aprofiten els roders 34, comandats per el Josep de la Tona, quan tot el poble... Així veiem una de les cases... Dels assaltats. Dels assaltats, exactament. El senyoret. Del més ric del poble, no? La meitat del botí va eixir de sa casa. I el tenia amagat en un escaló. Sí, segons conta la llegenda, i a més, segons conta la llegenda i contrastat per entrevistes, el tercer esglaó tenia un amagatall i ahir amagava el senyoret els diners. Que són els que li van sostreure. Era un modus operandi molt freqüent en aquella època? Aprofitar que la gent estava a l'església el diumenge pel matí i tancar-los allí? Estem parlant del robatori del segle XIX, o sigui, el robatori del segle XIX. Per la singularitat, no s'havia donat mai aquesta forma d'actuar, aquest modus operandi, i després perquè va ser un robatori on no es va emprar violència gratuïta. Aleshores, allà, a Benimassot i a la Marina, sempre s'ha recordat el robatori com un robatori graciós, en el sentit que no van haver de, diríem, intimidar i acoquinar a ningú per a poder aconseguir les dobletes d'or o els cabuts, que eren les monedes que circulaven en aquell moment. Bé, aleshores arriben a l'església de Benimassot, i el que fa de cap de quadrilla és el Josep de la Tona, es dirigeix a l'altar i allí el primer que fa, abans de parlar, dirigir-se al públic, és encendre's un puro, diu la gent, a la llàntia de l'església. Bé, i després es dirigeix i diu: senyors i senyores, no patiu, que això és qüestió de diners. Es trau un paper de la butxaca i en una llista de noms comença a llegir-los. I aquests són els noms dels 9 més rics del poble. Hi havia hagut una preparació prèvia, evidentment, per a saber a quines cases havien d'anar. Sí, ells controlaven tots els detalls. O sigui, tot el poble el coneixien perquè també van participar roders de Benimassot, del comtat i sobretot de la Marina. La segona part és ja, diríem, la fugida. O sigui, ells assalten 9 cases dels veïns del poble, entre ells el senyoret o Frau, que és també un dels més rics de Benimassot, i quan aconsegueixen de 53.000 a 55 rals, a banda de molts efectes valuosos... Que en diners d'avui de quant estaríem parlant? Estaríem parlant de més de 660.000 euros, o sigui, més de 110 milions de les antigues pessetes. No és el colp més valuós que comet la quadrilla del Josep de la Tona en aquesta època. N'hi ha segrestos on ell aconseguís molts més diners, unes sumes més, diríem, quantioses. Però sí que este va ser el més espectacular. Sí, el més espectacular, perquè després resulta que ve la segona fase, la fugida. Ells fugen per un barranc, el barranc de Malafí. N'hi ha els dos periòdics, el Mercantil Valenciano i les províncies, no coincideixen en la versió. Les províncies diu que van fugir poquet a poquet, el Mercantil Valenciano diu que fugen a la desesperada, com una bala. És la versió que més quadra en el que es comenta a nivell oral, perquè a Beniarbeig i baix diuen encara que com degueren baixar els roders de Benimassot, que quan arribaren els animals a Beniarbeig arribaren rebentats, o sigui, s'espatarraren morts en terra. I després ve la tercera fase. Què fan en els diners? El botí de Benimassot, què passa? Se reparteixen o s'amaguen? Per ordre del Josep de la Tona, que per cert és una casa on s'amagaren els diners. És la casa on actualment l'Ajuntament de Benimeli, diríem, la utilitza com a casa de cultura, casa d'usos múltiples del poble de Benimeli, que és un poble també de la Marina Alta. Vivia una dona allí, que és la que va fer de depositària. Sí, allí vivia el cosí germà del Josep de la Tona, que a més era l'alcalde de Benimeli.
en el moment que es comet el robatori. I, de fet, en aquest, diguem, estudi de l'autoria, dels que foren els autors, dels que foren les víctimes, doncs el llibre també ens porta als pobles del voltant de Benimassot, dels pobles de la Marina i del comtat. Sí, el tercer capítol és el més sorprenent, perquè jo he de confessar que el primer sorprès, quan estava extraient la informació i estava un poquet configurant el trencaclosques, les diferents peces que em faltaven, la veritat és que em va sorprendre molt, perquè darrere de la quadrilla de Roders que actuava in situ, que assaltava, segrestava, que eren els autors directes, darrere d'aquesta quadrilla hi havia una xarxa clandestina de gent adinerada, de gent benestant de la Marina, formada per qui? Sorprenentment formada per gent de les classes benestants, alcaldes, com he dit, el de Benimeli, tinents d'alcalde, secretaris d'ajuntaments. De fet, el colp de Benimassot el prepara el secretari de l'Ajuntament del Ràfol d'Almúnia. Hi ha guardes de camp i un notari. El notari d'Ondara, que no era d'Ondara, era de Rafael Cofer, però que ell prestava serveis a Ondara. El notari d'Ondara, diguem-ne que funcionava com la persona que blanquejava els diners en els colps, en els diners que s'obtenien en els colps. Hi havia tota una trama... Una trama clandestina, una trama secreta que hi havia darrere de la quadrilla del Josep de la Tona. I això, evidentment, és una investigació més que fa Manel Arcos des d'aquesta especialització que ha anat adquirint al llarg dels anys en el món del bandolerisme, molt present en el segle XIX. Som uns quants anys ja investigant, duc des del 2005, la meva primera publicació és en el 2009, ja portava Quan és la senda dels lladres, un llibre que va obtindre el Premi del Micalet, el 15è Premi Francesc Ferrer i Pastor. A partir d'aquests moments comença a publicar diferents treballs de diferents zones del País Valencià. Per exemple, Acabar en Concamot està centrada en el bandolerisme de l'època de Ferran VII, però en les comarques de la Costera, la Vall d'Albaida, el Comtat i la Ribera. Després és el Tio Joan de la Marina també, que l'època coincideix, és contemporània al Josep de la Tona, és l'època del sexenni revolucionari. El Tio Joan de la Marina va operar entre les terres del Xúquer i el Túria. Després va vindre Quan els trabucs refilaven, que és un llibre del 2012, on es recopilen 15 treballs meus, 15 estudis, que el que fan és facilitar-li al lector una visió global del bandolerisme valencià del segle XIX i el robatori de Benimassot. A banda, vaig publicar un opuscle, diríem, amb el suport de l'Ajuntament de Xeresa, i també soc coautor d'un llibre dedicat a la guerrilla, als guerrillers valencians que van operar en l'època de la Guerra del Francès. Estem parlant d'una època molt interessant en la que suposa vostè com a autor ha anat sorprenent-se en els descobriments que anava fent. Per exemple, podria ser un guió cinematogràfic de manera perfecta. Suposa que algú l'haurà tentat o algú haurà fet aquesta reflexió també. Jo espero que alguna productora o algun director de cinema valencià també es fixa en... Perquè a més estaria basat en fets reals i és una història que té tots els ingredients. Així és. Té tots els ingredients, té trama, hi ha inclús èpica. He de dir que és l'èpica nostra, és la nostra singularitat com a poble. En el XIX és un segle molt convuls, molt agitat, i el bandolerisme és una senya d'identitat nostra. I fins i tot sentit de l'humor, com el senyoret quan els diu als lladres que si no tenen prou, que encara en té més de diners amagats. Això, per exemple, queda en el substrat. O, per exemple, coses que m'han contat després de fer el llibre, com una senyora major que em diu que ella pensava que era una història de por que li contava el seu iaio quan ella era petita, quan ella era menuda. O, per exemple,
farà cosa de 10 dies, a Beniarbeig, vaig conèixer el descendent d'un dels implicats en el robatori, que encara guarda la carrabina d'un dels implicats en el robatori de Benimassot. O sigui que la publicació d'aquest llibre el que ha servit és un poc per a animar a la gent a que inclús recupere la memòria i que se'n recorde encara de més detalls. Pues ja ho saben, el robatori de Benimassot, esa és la proposta que les fem d'un fet verídic, un fet que forma part de la nostra història i que ha recuperat Manel Arcos. Manel, ha sigut un plaer tindre't així amb nosaltres al Xic Xic i esperem que continues descobrint més històries de la nostra història. Estem en la feina, estem en la tasca, no hem cessat, continuarem i estic a la vostra disposició. Ha sigut un plaer per mi també. Gràcies a Manel Arcos, gràcies a tots vostès per estar un dia més en la nostra companyia. Xic Xic tornarà el proper dijous. Bona nit a tots. Adeu.